luego se va. Muchas gracias. Un poquito más. Un poquito más, va. Ya està. Bueno, bona vesprada a tots, com esteu? Sí, segur. És d'allà que esteu tan lluny que nosaltres pobres podeu acostar-se, Que si no, bueno, com vaig ser molt de rato jo després per ahí, bueno, moltes gràcies per estar així en un dia que jo crec que té que ser una festa, És de veres una festa per a festejar que som capaços encara de tindre solidaritat en altres persones que qualsevol dia poden ser els nostres fills, els nostres nebots o la teva sogra, la teva sogra és ahí. Sí, bueno, no puc entrar en detalls, però bueno. Jo m'he carregat algunes ja, o sigui que jo us diré després que s'estan acompanyant. Bueno, com hem començat un poquet més tard, que són 7:30 passades, l'espectacle durarà un poquet menys, anem a tallar-lo, durarà 4 hores i mitja la primera part, ¿vale? I després 2 o 3 la segona. Aneu a pisar, torneu, o sopem i continuem. I a les 3 del matí, si voleu, se queden un ratet més, que jo no tinc pressa, hasta demà. Us pareix bé? Bueno, teniu fred per lo que veig, no? Tenim un poc de canviat, però jo no us compte. Bueno, és sauna gratis, mira, així que aquí. Bueno, pues moltes gràcies i espero que l'espectacle va ser, pues yo pucharé, baixaré, que vulgui puchar, que puche, si alguna señora de ustedes, alguna viuda por ahí, mi cuerpo le vuelve loca de pasión, pues tires encima. Yo qué sé. Es que claro, es que es un espectáculo infantil, juvenil, y mira, acaba de llegar una tarde, ¿dónde estabas? Entonces, aquella de allá, la del bolso blanco. ¿A dónde estabas? Ahí ¿qué vol dir? Tienes la suerte que estoy arriba, ahora cuando baje me acordaré de ti. Ya verás, ahora todos acollonen, que no vais. Bueno, no, vamos a llevar muy buen rollo y ya está. Bueno, anem a començar a sincerar-se un poquet. Que alça la mà, així, jo fa molt de temps que vas vindre a actuar també en altres espectacles, però vull sincerar-me, que alça la mà d'ací, qui és major? ¿Habláis español o chino o algo? Todos famosos.